potser un dels objectius més importants que tenim en aquesta propera legislatura, un objectiu que no costa ni un euro, és assegurar la democràcia en el nostre poble, és fer plens participatius, és assegurar la transparència informativa, és permetre que la gent pugui tornar a parlar en els plens, que l'equip de govern tingui una relació educada amb la ciutadania. I en aquest sentit de participació, en aquest sentit d'implicació de tots en un projecte comú de poble, de ciutat, és molt important els consells. El primer de tots, el Consell de Ciutat, que els engloba una mica tots, però al costat d'ell, per exemple, el Consell d'Urbanisme i Medi Ambient, el Consell de Salut, el Consell Escolar, el Consell de les Dones, de la Joventut, de la Gent Gran, el Consell de Foment del Treball. I d'aquesta manera tots podrem sentir-nos protagonistes d'aquesta gran aventura que és construir el futur del nostre poble.